un magatzem mig buit. Aquest és el nou escenari del Banc dels Aliments de Barcelona. La Fundació Sense Ànim de Lucre es troba en els seus mínims històrics. Cada vegada són més els que necessiten aquesta ajuda, però les donacions escassegen. Això ha obligat a reduir un 12% la mida dels lots repartits. Ara mira, dona la casualitat que aquí està bastant ple, però vull dir, hi ha setmanes que aquí hi ha estanteries ben buides i el que dius tu, que cada vegada hi ha més gent i n'hi haurà més, perquè vull dir, el panorama és bastant seriós. L'augment de preus del menjar és la raó principal d'aquesta davallada. Però aquest no és l'únic repte al que s'ha d'enfrontar l'organització. La crisi energètica també està passant factura. Estem molt preocupats perquè si això continua així, l'any que ve haurem de repartir bastant menys aliments que no pas aquest any. Això afecta a més de 230.000 catalans. Aquest és el cas de l'Anna, veïna del Raval i mare de 3 fills. Ja fa anys que compta amb ajudes alimentàries per cobrir la seva necessitat. No és una ajuda 100%, però que sí que hay momento que me cubre un poco comparado a lo que entra cuando mi marido y yo no estamos trabajando, la única ayuda que no entra, y esto sí que nos ayuda bastante. Una de les entitats que s'encarrega de la distribució final a Ciutat Vella és la Gavina. Aquesta ajuda a cobrir els àpats de 30 famílies del barri, però el que els arriba del Banc dels Aliments no és suficient. No arriba per totes les famílies en igualtat de condicions, igualtat de número d'aliments. Sí que moltes vegades comprem una mica més per dar suport a tothom de la mateixa manera. Si la situació no millora, aquest pròxim hivern, centenars de persones no rebran el menjar bàsic que normalment els aporta el Banc dels Aliments.